Primera sortida, va! Primera sortida! Sortim malament. Que anem molt, no? Vinga, Badalona, que com no espavileu, vinc aquí i ja veureu. Sí. Vamos a ver si de aquí, desde aquí. Badalona és el 4, Al final. No, no, és aquella. No, no. No. És el 4. I per què no m'he enganyat aquesta cultura? Jo pensava que era la quarta. No, és la quarta d'allà. No és, perquè ell és el... Perquè no és la nostra barca. Ja ho sé, però... No sé per què m'havien fet que eren aquestes. 700. Ah, no, que estava concentrat, si no els perdo. Ah, fan 4. Quartes. Sí, finala. Laterà. Bueno, mira, quart lloc. Sebastián!